que t'asseguro. Vale, són un parell de preguntes, ¿vale? Marco Jimeno, que és la persona a qui li fan l'entrevista, ¿vale? Ara faré les preguntes, si us recordeu que us posaré uns 10 minuts d'una entrevista que us fan a una persona, d'acord? El programa de Pleiades de la Universitat Politècnica, ¿vale? Marco, ¿vale? Per què es fa feminista, ¿vale? I Princess, si no recordo mal el nom, és una associació, d'acord? Que parlaran d'aquesta associació, després veureu per què té nom. Doncs Princess està d'acord amb aquesta associació? Sí, i que també és una constel·lació, però alguna cosa